Es que nuestro interés es españolizar a los alumnos catalanes y que se sientan tan orgullosos de ser españoles como de ser catalanes. Tornarem a cantar victòria, tornarem a ser el que vam ser. La partida ha començat, la llengua en combat. Tornarem a escriure la història, tornarem a ser els més valents. La partida ha començat, la llengua en combat. Sempre va arribar a ser la terra d'on venen creixen les arrels. Somiem portar-te de nou cap aquí. Què li sembla la política d'Artur Mas i d'Oriol Junqueras nacionalment? Hauríem de veure quina és, perquè ara com ara és formar comissions, formar consells, queixar-se de que tot queda bloquejat, però no fer res pràctic i res real per aconseguir l'independència de Catalunya. Ells diuen que l'any que ve Ells, abans del dia 1 de juliol, han de complir el seu compromís i és fer pública la pregunta que volen sotmetre, perquè això és el que van pactar i això és el que s'ha establert en el pacte que van fer. La primera cosa que han de fer és complir el seu compromís al poble de Catalunya i fer pública la pregunta d'aquesta consulta. Abans del dia 1 de juliol, això és un compromís. En un punt de no retorn, independència o mort de la llengua. Necessitem declarar la independència ja. Si fóssim lliures, no caldria españolizar a los niños catalanes. Si fóssim lliures, no caldria que tota una classe canviés al castellà si un alumno lo pide. Si fóssim lliures, els nostres alumnes escriurien i parlarien el català, la llengua pròpia del país on viuen i van a l'escola, la llengua pròpia dels països catalans. Si fóssim lliures, parlarien d'altres llengües per obrir-se camí en un món multilingüe i divers que respectaria la seva identitat catalana. Ens cal, doncs, una declaració d'independència per salvar els mots, per poder viure en català, per poder ser en pau i igualtat amb la resta dels pobles del món. Ens cal la independència ara, el 2013. Visca la terra! Creiem que tot el país ha de caminar i remar en una única direcció. Això que tenim aquí és el Palau de la Generalitat. És l'òrgan representant del nostre país. Aquí dintre hi ha les persones que nosaltres escollim i les podem canviar en el moment en què no ens agradi el que fan. Però en aquest moment hem de tenir molt i molt clar que el nostre enemic no està aquí dins. El nostre enemic està a l'estat espanyol. I és contra l'estat espanyol contra qui hem de lluitar. Per tant, és moment de desobeir. És moment de no acatar. I és moment de fer accions i de guanyar-nos aquesta independència que no ens regalarà ningú. Volem ser sobirans, doncs siguem sobirans. Exercim la sobirania que per dret històric ens pertoca. Moltes gràcies. Visca Catalunya lliure. Sols es sentia un crit, el crit de tot un poble demanant la independència de Catalunya.